Bé, bon dia. L'objectiu d'aquest tutorial curt és fer-vos veure que si quan configureu els paràmetres del vostre web, del vostre blog en aquest cas, no obriu la possibilitat que els cercadors, els motors de recerca us puguin localitzar, no podré seguir el vostre blog. Nosaltres necessitem, per tant, que feu aquestes opcions. Se suposa que quan esteu davant del vostre blog, si sou tots editors, teniu aquesta barra superior activada, que com veieu diu els meus llocs i lector. Si aneu als meus llocs, heu d'anar a l'opció de, deixeu-me mirar, paràmetres, que és l'última, i un cop a dintre hauríeu de ser capaços de trobar una tecla que digués una cosa així. Permet als cercadors indexar aquest lloc. Normalment, de manera predefinida, us apareixerà desanima els motors de cerca. Comproveu, per tant, si us plau, que això quedi desmarcat i que això quedi marcat. L'idea és que marqueu això. I sempre que premeu un canvi, guardeu la configuració perquè si no, no haureu fet res. D'acord? Si no ho feu, jo no us puc trobar per poder-vos seguir. Vosaltres el blog mare el podreu seguir, jo o el Xavier Lluna o jo, Josep Calet Ayud, no us podrem seguir amb el nostre compte. D'acord? I us agrairíem també que un cop féssiu el vostre blog ens enviéssiu per correu electrònic la URL per poder-vos seguir encara que vosaltres no ho hàgiu fet. Vinga, merci.